Avui us porto un llibre del Sergi Pàmies, Cançons d'amor i de pluja, editat per Quadres Crema. És un llibre de contes, contes que són petits moments de la vida quotidiana en els quals hi domina els temes dels amors desgraciats, les ruptures sentimentals, el com desgasta la vida de cada dia les relacions i també sobre la mort. En aquests contes no espereu trobar-vos-hi grans històries de fantasia o girs inesperats i sorprenents. No, tot el contrari. Són contes que estan centrats, i jo trobo que aquesta és la gràcia, que estan centrats en petits moments de la vida de cada dia i que justament l'habilitat que té en Sergi Pàmies és d'historiar, de convertir en contes aquests petits moments de la vida de cada dia que la majoria de nosaltres no seríem capaços de convertir-los en un conte que tinguessis ganes de llegir. Jo crec que ell ho aconsegueix de dues maneres. Una, per aquesta mirada particular que té sobre els petits moments, que a més és una mirada que després la congela, l'amplifica i la historia, la fa història. I després, també per seu estil. A mi és que m'agrada molt com escriu el Sergi Pàmies, trobo que té un estil quirúrgic i precís i molt, molt bonic, flueix moltíssim i a mi em provoca molta enveja, m'agradaria escriure com ell. I ara us llegiré un fragment per demostrar-vos això que acabo d'explicar. És el començament d'un conte que es diu La vida inimitable. Que no plorés en el moment de néixer va ser el primer indici d'una voluntat, aleshores només embrionària, de passar desapercebut. En les setmanes posteriors, però, es va adonar que ser diferent podia perjudicar-lo i es va forçar a sanglotar de tant en tant amb prou discontinuïtat per no crear ni alarma ni estrès. Els pares se'l miraven amb orgull. Gaudien dels avantatges de tenir un fill sense patir-ne els inconvenients. Menjava bé, suportava els flaixos de les càmeres, les onomatopeies afectuoses i les allaus de diminutius. Quan li tocava dormir, respirava de manera emfàtica perquè ningú no hagués d'acostar-se a cada moment per comprovar si encara era viu. Suposo que es veu aquest estil tan precís i tan bonic del Sergi Pàmies.